i esperança en la barriá. Però la veu em tremola quan tinc que agrair-te tant per ser la millor patrona i guardar-me baix ton man. Dir-te bonica és molt fàcil, se m'escapen els piropos. Lo difícil no és pensar-los, és dir-los sense chillar-los. Divina, cara de perla, regina del cel i la terra, sultana dels nostres camps, lluna de nostra albufera. Eres el cantar del riu, l'aigua per la palmera, la fresqueta de l'estiu i la flor de la llimera. No veus com ja el gesmiler està florint al teu pas i va adornant els cabells i perfumant tots els rams? Ui, te traguem al carrer per poder-te afalagar, per demanar-te protecció i jurar-te devoció. Geperudeta bonica, lliuramos de tots els mals. Nosaltres te prometem tornar així a l'altre any i tornar a dir-te guapa i regalar-te mil flors i tirar-te alguna traca i obrir-te el nostre cor. El dia de Sant Josep tornaràs en este anda a passar moltes pallets per davant la nostra falla. No te demanarem res, sols poder-te adorar, donar-te un ram i un bes i acompanyar-te a l'altar. Visca la Geperudeta! Visca! Visca la mare de totes les mares! Visca! Visca la perla del Túria! Visca! Torrentins, valencians i forasters, tots a Naveu! Visca la mare!